Hi ha milers d'històries que podem contar. Apaga la tele I posa't a pensar. Quina barbaritat! Els premis del Sant Mori, només participar. Ja és un gran rebombori. Escoles, Instituts. També universitats. la festa de les lletres Del País Valencià. Res gens difícil, Totes les paraules volen la ment. el nostre idioma és molt valent. Posa't a escriure. Pots intentar. Tot està per començar. Són els premis del Sant Bori. Són els premis del Sant Bori. Benvingudes i benvinguts al 23è lliurament dels Premis Sant Bori de la Plana Baixa. Soc Marta Cubedo, l'encarregada de guiar-vos en aquesta edició dels Premis Sant Bori de Literatura en Valencià. En aquesta ocasió especial, la presentació serà virtual, però això no li resta alegria. Estem contentes i satisfetes de poder comptar amb tanta participació i qualitat. Enhorabona a les guardonades i guardonats. Sabeu què? Les paraules donen sentit al món, el construeixen. Així que amb els vostres meravellosos relats fareu un món més bonic. Enhorabona també a totes les persones que heu participat. Us encoratgem a seguir cosint paraules. Ha sigut ben difícil triar i us esperem a la pròxima edició. Ara, les persones que fan possible el Premi Sant Bori us dirigiran unes paraules. Laura Font, presidenta de la Fundació Sant Bori. Bon dia. Des de la Fundació Sant Bori volem agrair la vostra participació. Sense vosaltres aquest premi no haguera estat possible. Més de 250 aules, més de 3.300 alumnes han participat en l'edició d'enguany. Totes les seues narracions formen ja part de la gran família del Sant Bori. Felicitar-vos també a tots i a totes, els guardonats i les guardonades, i qui ha participat, perquè les vostres narracions han emplenat de vida el Sant Bori. Gràcies a vosaltres hem viscut moltes i divertides aventures, hem conegut altres mons, hem vist com ajudàveu a gent que ho necessitava, hem rist amb els vostres amics i amigues. Gràcies a vosaltres hem pogut veure un altre món possible. A través dels vostres ulls, la nostra vida ha canviat de visió. Donar les gràcies també a les famílies que han col·laborat sempre al vostre costat, a aquests professors i professores que us han acompanyat sempre en el procés de creació textual i als centres que s'han implicat de tal manera que han fet possible que el Sant Bori siga el premi amb més participació de tota Europa. I si no, penseu, 90.000 participants en tot el nostre territori, sense comptar la participació que tenim a les Illes i la participació que hem tingut al Principat. I finalment encoratjar-vos a que l'any que ve participeu més, millor i amb més força. Per què? Perquè sabem que la lluita per la nostra llengua, perquè sabem que el compromís col·lectiu que tots vosaltres teniu és que parlem la llengua, és que la parlarem i és que la volem parlar, és un compromís col·lectiu de futur. Amb vosaltres, i ara més que mai, el Sant Bori sí té futur. Moltes gràcies. Nacho Badenes, president d'Escola Valenciana, Federació d'Associacions per la Llengua. Malgrat aquest any de pandèmia tan complicat per a tots els centres docents de les nostres comarques, des d'Escola Valenciana estem satisfets de l'altíssima participació d'aquest premi del 23è Premi Sant Bori a la Plana Baixa, tant per la qualitat com per la quantitat de treballs presentats per als centres docents. També volem agrair l'ajuda de sempre de l'Ajuntament de Vila-real, de la Unitat de Normalització Lingüística d'aquest Ajuntament, per la col·laboració que sempre ha prestat a aquest premi. Volem agrair també a tots els centres, als pares, als xiquets, a les xiquetes, que han fet possible que aquest premi d'enguany d'aquest 2021 tan complicat hagi sigut un èxit. Ens agradaria i desitgem que el proper any 2022
puguem tornar a gaudir en directe, com sempre hem fet a Vila-real, de lliurament d'aquest Premi Sant Bori a la Plana Baixa. Noelia Samblàs, regidora de Normalització Lingüística de l'Ajuntament de Vila-real. Hola a totes i a tots. Com a regidora de Normalització Lingüística de l'Ajuntament de Vila-real, us adrece aquestes paraules per a donar-vos les gràcies. Gràcies per haver participat un any més en aquesta edició dels Premis Sant Bori. Uns premis que, com ja sabeu, malauradament, degut a la crisi sanitària que patim per la Covid-19, hem hagut de lliurar un any més en aquest format virtual. Tot i això, l'Ajuntament de Vila-real ha volgut estar al costat l'Escola Valenciana i la Fundació Sant Bori per a que aquests premis siguin una realitat, per a que aquest concurs es poguera portar a terme. I per això us vull donar les gràcies a tots els participants per haver fet possible un any més aquesta edició dels Premis Sant Bori. Gràcies de veritat per la vostra participació, gràcies per escriure en valencià, gràcies per estimar la nostra llengua, gràcies, en definitiva, per ser una comunitat educativa, alumnes i docents que estima el valencià i que vol fer seguir creixent la nostra llengua. Us anime a totes i a tots a seguir participant en properes edicions del Premi Sant Bori i espere, de veritat, que l'any que ve ens puguem retrobar i que aquest lliurament del Premi Sant Bori l'any que ve puga ser presencial. Moltes gràcies a totes i a tots i enhorabona als premiats. Moltes felicitats. Donem pas al lliurament de guardons. Modalitat infantil, 2 anys. Memo Monstre està malalt. Guardonada l'aula de la mestra Maribel Navarro Alar, de l'Escola Infantil El Niu, de la Vall d'Uixó. Modalitat infantil, 3 anys. Conversació amb un dinosaure. Guardonada l'aula dels mestres Joaquín David Aparici Gonzalo i Martina Herrera Gil, del Col·legi Sant Vicent Ferrer de la Vall d'Uixó. Modalitat infantil, 5 anys. La ciutat màgica. Guardonada l'aula de la mestra Diana Sánchez Santos del Col·legi Miralcamp d'Onda. Premi en Parc Granell al millor projecte didàctic per l'elaboració col·lectiva del conte La ciutat màgica a la mestra Diana Sánchez Santos, de l'aula de 5 anys del Col·legi Miralcamp d'Onda. Modalitat de primer cicle de primària. Els 3 guardons són per a La Bruixa Bona, de Leire Gargallo Balaguer, del Col·legi Botànic Calduc de Vila-real. El superheroi Fèlix, d'Amar Chafai Gazaoui, del Col·legi Carles Artou Carreres de Vila-real. El pardalet que no sabia volar, d'Abril Rochera Santos, del Col·legi Escultor Hortells de Vila-real. Modalitat de primer cicle de primària col·lectiu. La història de la nostra classe. Guardonada l'aula de primer del mestre Joan Bellido Vidal, del Col·legi José Soriano Ramos de Vila-real. Modalitat de segon cicle de primària. Els guardons són per a El catxalot i el vaixell del capità Barbanegra, de Martín López Araya, del Col·legi Carles Artou Carreres de Vila-real. El mag Robert, de Pere Serra Miralles, del Col·legi L'Assumpció de la Vall d'Uixó. Pau vol Pau, de Cristina Vicent Moya, del Col·legi Rosario Pérez de la Vall d'Uixó. Modalitat de tercer cicle de primària. Els guardons són per a Llitsme, d'Andreu Rubio Cañete, del Col·legi Cervantes de la Vall d'Uixó.
El somni de Pi, d'Álvaro Mateos Ferrer, del Col·legi Joan Carles I d'Almenara. La pedra esvaradora, de Guillermo Sánchez Ballesteros, del Col·legi Joan Carles I d'Almenara. Modalitat de necessitats educatives especials, premi individual. La velleta i el bon lloc, d'Anna Oriola Pintor, del Col·legi Botànic al Duc de Vila-real. Modalitat de necessitats educatives especials, premi col·lectiu. Jordi i el tresor amagat, a l'aula de segon d'ESO del Col·legi La Panderola de Vila-real. A continuació, gaudirem de la interpretació musical d'un grup d'alumnes del cor del Col·legi Botànic al Duc de Vila-real, dirigit per la mestra Anna Pitarch, que interpretaran la cançó Swing de la Pau de Ana Lorente i Rosa Vidal. Els agraïm molt la seva col·laboració i les esperem per al lliurament de Premis Sambori de l'any que ve, que de segur serà en format presencial. Donem pas al lliurament de guardons. Modalitat de primer cicle d'ESO. Els guardons són per a Els supervivents, de Carmen Sanchís Valls, del Centre Torrenova de Betxí. Un diari, de Clàudia Polo Sáez, de l'IES Almenara d'Almenara. Diari en pandèmia, de Carla Ortega Juan, de l'IES Miralcamp de Vila-real. Modalitat de segon cicle d'ESO. Els guardons són per a Un any en negre, de Salvador Orenga Alba, de l'IES Professor Broc i Llop de Vila-real. 3 porquets i una lloba, la història de 4 germanes, de Carla García Aguilella, de l'IES Professor Broc i Llop de Vila-real. Amor de mare, de Judit Marco Ferri, de l'IES Gilabert de Centelles de Nules.
Modalitat de batxillerat. Els guardons són per a 3 de desembre, de Carla Núñez Rodrigo, de l'IES Gilabert de Centelles de Nules. Tic-tac, d'Adrián Eduardo Tatarano, de l'IES Professor Broc i Llop de Vila-real. Una història diferent, d'Òscar Robert Coterris, de l'IES Professor Broc i Llop de Vila-real. Modalitat de persones adultes i Escola Oficial d'Idiomes. Els guardons són per a Sense identitat, de Míriam Martínez Betgines, del Centre Antiga Panderola de Vila-real. El camí de Marta, de Lorena Cerezuela Lleó, del Centre L'Alader d'Onda. La maledicció de Malvirat, d'Ivan Solsona García, del Centre L'Alader d'Onda. Des de la Fundació Sant Bori, Escola Valenciana i l'Ajuntament de Vila-real, volem agrair a tot l'alumnat i professorat la participació en aquesta edició del Premi Sant Bori. I us animem a tots i a totes a llegir i a escriure en valencià. Som llavors de futur. Ei, tenim amor, anem a plantar una llavor que va desembocar en una locura, ok? És la revolució de les ments, la revolució de les persones. Este és el lloc on anem a plantar la llavor. És la llavor d'on germina la revolució. Este és el lloc on anem a plantar la llavor. És la llavor d'on germina la revolució. No et conformes, crea les teues normes. Busca el teu camí, troba-li, camina. Camina i crida, m'encanta esta vida. Que no és qüestió de pasta, la vida és temps que es gasta. Gasta-la. No hi ha fons d'estalvi, tan sols d'inversió. No busques problemes que arriben sols. Treu un bon somriure i alegra la cara. Capacitat, actitud i ningú te para. Recorda els teus abans de la batalla.